Sí, veamos, ¿no? Tata. ¡No sabe! ¡No sabe! Calla que si creemos tú. Va. Ella no és futuro, se ve con top 3. Va, tio. Almenys ho ha intentat. Va, salta, va. Ara m'ho darà l'hòstia. Em fotré l'hòstia al segle. Va, sudau. Va, que sí, va, salta. Va. Sisplau, que se la foti. Va, Va, que te la fotis ja. Què? Home, clar, és que jo no vull que saltis, jo vull que te la fotis. Aguanta. Una polla. Va, salta, tio. Va, això és normal, tio. Va. Està fàcil, tio. Tio, m'estàs la cara fàcil. Va, Jordan! Tens el que t'he dit! Al Facebook. Para'l.